interpretant el sentiment i els anhels del poble que ens acaba de donar el seu sufragi, proclamo la República Catalana com a estat integrant de la Federació Ibèrica. La Segona República va suposar una millora notable per a la vida de les dones en qüestions polítiques, educatives i socials. Es va aprovar el matrimoni civil i el divorci, les dones van poder votar per primera vegada i es van crear escoles elementals per eliminar l'analfabetisme infantil, que era especialment important entre les nenes. El 1932, 11 dones de diferents partits van ser diputades per a les Corts, i aquí tenim a la Margarita Nelken, a la Victòria Kent, a la Passionària. El 1936, la Frederica Montseny es convertí a la primera dona ministra d'Espanya. Tot i així, encara mancava molt, s'havia de treballar molt per aconseguir una relativa igualtat entre els gèneres. L'entrada de les tropes franquistes a Vilafranca no es va viure per totes les dones de la mateixa manera. Algunes dones la van viure amb esperança, com el fi de les privacions que havien patit durant la guerra, i per d'altres va representar el triomf dels seus ideals polítics i, sobretot, religiosos. Un ampli grup de dones, però, van haver d'acotar el cap davant la nova situació i van ser conscients de que, per a elles, començava un malson. Els anys de postguerra foren anys de gana, de malalties, de misèria i de racionament. L'Ajuntament donava cartilles de racionament, la gent feia cua, les dones sobretot feien cues per aconseguir les cartilles de racionament. També per comprar i vendre amb el mercat negre, que es convertia en una activitat habitual, encara que era perseguida per les autoritats. Parlem d'Estraperlo. La victòria de Franco va representar el triomf dels sectors més immobilistes del país, una església crítica amb la igualtat de drets entre els sexes i la falange, que entenia que la dona havia d'estar subordinada a l'home. Els discursos de la Pilar Primo de Rivera deixaven molt clar que l'única funció de la dona era ser una perfecta mare i esposa, i estaven plens de frases com aquestes. El verdadero deber de las mujeres con la patria consiste en formar familias, o las mujeres jamás llegarán a igualar a los hombres. Tota la legislació republicana encaminada a la igualtat de drets va ser anul·lada pel nou règim. La moralitat catòlica tingué més força que mai i es deia que les dones havien de ser humils i vestir i comportar-se d'una manera decent i discreta. Per exemple, per anar a missa, les dones havien de portar la mantellina, no podien portar màniga curta i sempre era obligatori portar mitges. Aquestes normes s'imposaven també no només per entrar a l'església, sinó per entrar en alguns llocs públics, com ara el casal, on tampoc estava ben vist que les dones entressin soles. La premsa de l'època està farcida del model de dona que desitjava el franquisme i la falange. Dones fràgils, modestes, discretes, bones mares, bones esposes, bones catòliques i bones patriotes. La guerra, l'exili i la pobresa causaren una pèrdua de població important i això va ser una preocupació immediata del govern franquista. Llavors es va considerar que les dones s'havien de dedicar exclusivament a la seva funció biològica, és a dir, a tenir el màxim número de fills possibles per a restablir la malparada població espanyola. Per això, la legislació franquista tenia com a objectiu dissuadir la dona de treballar fora de casa. El Fuero de los Españoles, de 1945, establí que un cop casada, la dona havia d'abandonar la feina remunerada a canvi d'un subsidi. Segons el mateix Fuero, el que es pretenia era liberar a les mujeres casades del taller i de la fàbrica. Ara bé, malgrat la legislació que intentava evitar el treball remunerat de la dona casada, la situació econòmica dels anys 50 provocà que els seus salaris fossin imprescindibles a moltes llars. Així, moltes dones havien de combinar les tasques domèstiques, en un moment en què no hi havia electrodomèstics i tot es feia a mà, amb un treball precari i mal pagat fora de casa. A Vilafranca, les dones treballaven en el comerç, sobretot al mercat, en el sector vitícola, el sector tèxtil i en el servei domèstic. Les més afortunades podien estudiar i exercir professions considerades femenines, com ara mestra, infermera o secretària. Sota el règim franquista, les dones casades no podien signar un contracte de treball sense l'autorització del marit i les solteres no podien abandonar la casa paterna fins que tinguessin 25 anys. A més, per tal d'obtenir el passaport o el permís de conduir, abans havien de fer el servicio social de la secció femenina.
Aquest consistia a rebre unes classes de cuina, labors i formació de l'espíritu nacional durant uns mesos i després passar un examen i entregar una canastilla pels nadons pobres. La Falange creà la seva secció femenina per a formar les dones segons el model del seu dirigent, José Antonio Primo de Rivera. Fou l'única organització política legal de les dones després de la guerra. Aquesta va tenir una existència de 43 anys, de 1934 a 1977, i fou sempre dirigida per la incombustible Pilar Primo de Rivera. La secció femenina de Falange va muntar les càtedres ambulantes, que eren una mena de caravanes que anaven pels pobles per propagar els ensenyaments de la Falange. El que es pretenia era alfabetitzar les dones, donar-los consells d'higiene i sobretot també propagar la filosofia del règim. A Vilafranca, la secció femenina va fundar una escuela hogar, aquí al carrer de la Font número 43, on es feien tallers de cuina, de labors, de planxa, treballs manuals, etc. La secció femenina també organitzava campaments, excursions, classes de balls populars, de cant i de gimnàstica. Doncs aquí, a la Rambla Nostra Senyora, la Falange va crear l'Auxilio Social, on dones de la secció femenina, dones voluntàries, venien a donar menjar i a tenir cura dels nens més pobres de Vilafranca. Una de les assignatures que Secció Femenina incloïa a l'ensenyament primari i secundari era l'economia domèstica. Part central d'aquesta matèria eren les lliçons consagrades a ensenyar a les dones com s'havien de comportar amb els seus marits. En alguns dels textos publicats per la Secció Femenina apareixen recomanacions ben curioses. Ten preparada una comida deliciosa para cuando él regrese del trabajo. Ofrécete a quitarle los zapatos. Salúdale con una cálida sonrisa y demuéstrale tu deseo de complacerle. Escúchale, déjale hablar primero. Recuerda que sus temas de conversación son más importantes que los tuyos. Recuerda que es el amo de la casa. Si él siente la necesidad de dormir, que sea así. Si tu marido sugiere la unión, entonces accede humildemente, teniendo siempre en cuenta que su satisfacción es más importante que la de una mujer. Cuando alcance el momento culminante, un pequeño gemido por tu parte es suficiente para indicar cualquier goce que hayas podido experimentar. Si tu marido te pidiera prácticas sexuales inusuales, sé obediente y no te quejes. La secció femenina va trobar certa competència amb la branca femenina de l'Acció Catòlica. L'Acció Catòlica era una associació, una organització cristiana on els homes i les dones es trobaven per separat per col·laborar amb les tasques pastorals i discutir sobre temes de caire social o religiós. A Vilafranca, les dones es trobaven al carrer de la Font, a l'actual edifici de Càritas, i els homes al carrer dels Ferrers. L'Acció Catòlica va organitzar moltes activitats, com ara catequesi, teatre, cine, xerrades i cursets per a famílies, per a matrimonis, i això va calar molt entre la població, especialment entre les dones. L'Acció Catòlica, amb una certa preocupació de caire social, va fundar també aquí al carrer de la Font les escoles Milà i Fontanals per obreres. Es tractava d'unes escoles nocturnes i gratuïtes per a les dones que treballaven i on aprenien una mica de comerç, cultura general i també labors. A mesura que passa el temps, l'Acció Catòlica ha esdevenir fonamental a la gestació del moviment obrer a Vilafranca, especialment a partir d'un dels seus òrgans, que era la Joventut Obrera Catòlica, que agrupava moltes dones que treballaven a la indústria tèxtil. En els anys 60 algunes coses començaren a canviar. Arribaren aires de renovació i començaren a créixer els moviments socials antifranquistes, clandestins, on les dones també tingueren un paper important. Però això serà un altre capítol de Retalls d'Història.